Repsol protegeix l'entorn de l'embassament del Gaià a través de les seves actuacions dins del Pla d'Acció per la Biodiversitat. Fundació Repsol, amb el suport de Repsol a Tarragona, va finançar l'any 2011 la redacció d'aquest pla que ha començat a executar durant els anys 2015 i 2016. Crec que el poder arribar a una entesa entre el que és el recurs econòmic, d'una utilització del recurs natural com amb una finalitat econòmica, amb una preservació de la seva biodiversitat, crec que és un dels grans reptes que tenim en aquest projecte. I també no fer-ho solament des del punt de vista de dedicar recursos, sinó també implicar a tots els treballadors, a totes les persones que treballen o que viuen al voltant del nostre complex en que puguin fer-se seu aquest riu Gaià. La companyia té en propietat terrenys situats al cor de l'espai natural protegit Riu Gaià, un espai que s'inclou en el marc de protecció europeu de la xarxa Natura 2000 i és una zona d'especial protecció per les aus i una zona especial de conservació per la resta d'espècies i hàbitats. En concret, les accions dutes a terme per la companyia han estat el seguiment d'aus hivernants i nidificants, el seguiment de papallones diurnes, el disseny i la col·locació de miradors passatgístics a la presa del Callà, la construcció d'una torre per nidificació d'aus, la ubicació i la instal·lació de caix refugi per quiròpters, la captura de tortugues exòtiques invasores, la recuperació d'espais oberts i la prevenció d'incendis forestals. Ara s'està fent actuacions de millora o obertura d'aquests espais oberts que permeten millorar l'hàbitat d'espècies faunístiques i alhora permeten fer actuacions de prevenció d'incendis perquè permeten disposar d'unes discontinuïtats a nivell horitzontal i vertical que fan que tinguem unes actuacions per reduir el risc d'incendi en una finca on n'hi ha molt pel tipus de combustible i el tipus d'hàbitat que tenim. Les inversions realitzades per Repsol en totes aquestes actuacions ascendeixen a la quantitat de 76.100 euros, 39.550 euros l'any 2015 i 36.550 euros l'any 2016. Amb aquestes accions, Repsol protegeix la biodiversitat a l'espai natural del riu Gaià i continua demostrant el seu compromís amb l'entorn i amb la conservació del medi ambient.